La jornada ha estat memorable a la primera catalana amb victòries per a tots els lleidatans. El Tàrrega va aconseguir-ne una de molt valuosa, les seves aspiracions de lluitar per l'ascens, i ho va fer a més davant d'un rival directe, el que dona encara més valor afegit a l'1-0 enfront del Viladecans. Victòria important del Tàrrega que situa tan sols 3 punts de les places d'ascens. Tot i que encara queda un tram de temporada important, el partit davant el Viladecans es presentava com un bon test per saber si els de Dumar poden aspirar a estar en el grup capdavanter. En els primers 45 minuts es va veure dos equips conscients de la importància dels 3 punts, fet que va desencadenar en un partit molt tàctic i amb poques oportunitats de gol. Cap dels dos volia donar facilitats en defensa i l'atac se'n ressentia. La segona meitat va ser totalment diferent. L'entrada de Saife va dinamitzar l'atac local. Al minut 60, una acció individual del davanter targarí acabava en penal. Rafa no desaprofitava l'ocasió. Amb el marcador en contra s'esperava una resposta contundent d'un equip amb el potencial del Viladecans, però només en alguna acció aïllada van ser capaços de crear perill. Les oportunitats més clares per marcar les va tenir el Tàrrega, en especial una de Vendrell que no va saber resoldre davant el porter visitant. Al final els 3 punts es quedaven al municipal Joan Capdevila, una victòria que dona confiança i que col·loca el Tàrrega en la lluita per l'ascens. La veritat és que hauria de dir que no ens ha de preocupar que fan els altres equips, que de moltes jornades i nosaltres hauríem de guanyar partits, però la veritat és que ens preocupa molt, sempre mirem el que fan els altres equips i crec que aquesta jornada doncs, ens ha estat redona i aleshores crec que si som capaços de tornar a agafar una bona ratxa de resultats, jo crec que ens podem posar definitivament amb aquest grup capdavanter. De moment estem seguint-los, no se'ns estan escapant, però seria bo agafar-los i inclús intentar posar-s'hi pel davant. Però, torno a dir, per fer això hem de guanyar Josep Maria, hem de guanyar el Camp de la Picat, hem de guanyar molts partits i el camp d'anar és passet a passet. La pròxima jornada el Tàrrega visitarà el Camp del Jesús i Maria.